51.000 persones han passat pels museus de Banyoles per veure les exposicions temporals i permanents o participar alguna de les activitats que s'hi duen a terme durant l'any. Aquesta xifra suposa un increment del 12% pel que fa als visitants que es van registrar l'any 2017. El nombre total és la suma d'usuaris que han comprat una entrada o han participat a les activitats gratuïtes del Museu d'Arder, el Museu Arqueològic, el Parc Neolític de la Draga, la Vila Romana de Vilalba i el Monestir de Sant Esteve. El major augment s'ha registrat al Museu Arqueològic en 36.362 visites, mentre que en el Museu d'Arder s'han comptat 12.185 visitants. Aquesta diferència es deu en part en que el nombre de l'arqueològic s'hi sumen els visitants i participants a les activitats del jaciment neolític de la Draga, Vilalba i el Monestir de Sant Esteve. Només per la Draga ja van passar 11.000 persones, de les quals 10.000 eren escolars. També hi ha hagut un augment de visites del 23% a l'exposició permanent del Museu d'Arder amb gairebé 5.000 visitants i 8.764 persones han vist les exposicions temporals de l'arqueològic. Segons el director dels museus de Banyoles, Lluís Figueres, les dades recollides aquest any són molt positives, tot i que són conscients que poden fluctuar molt d'un any a l'altre. Parlar de pràcticament 51.000 usuaris per uns museus i per un Banyoles, si ho comparem amb altres comarques i amb altres museus, creiem que és una dada excel·lent, excel·lent, en quant a usuaris. Les dades també ens diuen, el que ja abans ha dit en Jordi, que en quant a les permanents no és per tirar coets, són dades molt discretes, tot i que hem augmentat un 23% al Museu d'Arder, una dada sorprenent, que hagi augmentat els visitants de la permanent del Museu d'Arder, no perquè no sigui atractiu, sinó perquè nosaltres creiem que tant el Museu Arqueològic com el Museu d'Arder els hi cal una renovació del seu discurs museogràfic. Pel que fa al perfil del visitant, la majoria han estat usuaris provinents de la mateixa comarca i només un 6% dels visitants eren turistes.